L'alcalde de Riudaura, David Gené, va explicar dilluns durant el ple extraordinari que el projecte que s'ha anat portant a terme durant els darrers dos anys per reformar el centre cívic ja té una valoració econòmica i que s'enfila als 600.000 euros. La nota del ple, publicada al web de l'Ajuntament, concreta que l'equip RCR Arquitectes es farà càrrec d'una part de la reforma, concretament de 150.000 euros, i la Diputació de Girona s'ha compromès amb una altra quarta part, de 150.000 euros més. Queda pendent, doncs, cobrir els 300.000 euros restants. David Gené no s'ha volgut pronunciar més enllà de la informació del ple, però ha assegurat a Olot Televisió que el consistori està treballant per aconseguir aquesta quantia. L'objectiu de l'equip de govern és arribar a final d'estiu amb la resta del cost cobert per part d'altres entitats i a la tardor fer una consulta popular perquè els ciutadans donin la seva opinió sobre el projecte. El Centre Cívic de Riudaura va obrir les portes el 1999 i les va haver de tancar el 2003. Mentre l'edifici ha estat tancat, s'ha deteriorat i la normativa de seguretat que hi havia en el moment de la seva construcció també ha canviat. Donat que no ha estat en funcionament, una part del cost és adequar-se a la normativa vigent. L'equipament va tenir un cost de 82 milions de les antigues pessetes, 495.000 euros.